Un cráter en la calzada provocó el potente explosivo colocado por los terroristas que dieron muerte en Madrid al presidente del gobierno, almirante don Luis Carrero Blanco. Estem tots aquí per commemorar el seu assassinat fa 40 anys i estem molt contents d'estar-hi tots junts. Moltes gràcies per ser-hi. Vaig intentar no emocionar-me i cantar una cosa que vam escriure per ell, que està extret de les seves coses escrites, no?, en aquests moments tan dramàtics, no? Me asesinaréis al amanecer, a escondidas pero temerosos, porque sabéis que mi nombre no lo amordazará el silencio, porque sabéis que mi sueño no lo ahogaréis. Esta libertad de labio en labio, paso a paso, poco a poco, se os escapa, se os escapa. Quan hi ha l'assassinat del Puig Antic, es percep que realment allò que s'estava lluitant a l'entorn de l'Assemblea de Catalunya no anirà a bon port. En aquell moment no acaba de quallar, però s'està posant les bases del que podria ser, més a llarg temps, una organització armada, no? Españoles, Franco ha muerto. Juro por Dios y sobre los santos evangelios cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el movimiento nacional. Jo recordo com un temps impressionant, o sigui, cada dia passaven coses, cada dia construïem espais, cada dia rebia una repressió, però cada dia també practicaven noves formes de desobediència, no? La Barcelona de finals dels 70, de la transició, doncs va ser un laboratori constant. Sense feminisme no hi ha revolució! Sense feminisme no hi ha revolució! Feminista! Visca, visca, visca! Ja tinc 40 anys, no? Són els 40 anys aquests que esteu seguint en el documental. L'efervescència que viu actualment el moviment feminista arreu de l'Estat és hereva i és filla d'aquestes feministes que als anys 70 van aconseguir totes aquestes fites i que porten batallant i treballant durant aquests 40 anys. Es perfila que no hi ha un trencament amb l'Estat i el que hi ha és que hi ha una exposició del moviment polític, sobretot a nivell en el canvi independentista, i després la CNT torna a reneixer. CNT ha de volver a ser una organización de sindicatos sólidamente constituidos, de sindicatos que han de empezar a organizarse en los lugares de trabajo, constituyendo secciones, siendo en una palabra el arma, el instrumento que los trabajadores tendrán en sus manos para decidir ellos mismos. La vaga de benzineres va demostrar, per exemple, un poder sindical que nosaltres vam viure tots, no? Que aquestes xarxes de solidaritat, no?, que existien als barris, als pobles, s'activaven de forma impressionant, no? De tal manera que la ciutat la va controlar el comitè de vaga. Las asambleas
siempre han sido de gasolineros y de todos aquellos trabajadores que han colaborado con estos gasolineros en sus reivindicaciones. Al 77 hi ha una amnistia dels presos polítics i que la majoria d'ells surten. Hi ha independentistes empresonats i també surten, però al cap d'un mes és paper mullat. Van desmantellar les associacions de veïns, van qüestionar els processos amb els quals s'havien aixecat les lluites reivindicatives dels barris i, a més, a nosaltres estàvem obligats no solament a lluitar per aconseguir allò que volien tots i totes, amb unes pràctiques que deien que l'única manera de gestionar la reivindicació era a través de les institucions. A partir de la crisis del petróleo, España ha visto encarecidas sus compras al resto del mundo. Tengo por delante una misión difícil, dura y desagradable. Vam ser conscients, jo crec, possiblement després, no?, d'aquest poder que havíem aconseguit en molt poc temps, amb molt poca experiència, i com la reacció va ser brutal. ¡Viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! Quan, com deia l'Iñaki, es va començar a identificar que aquest moviment tenia capacitat d'organització i capacitat sobretot de trobar la resposta popular a l'hora de defensar determinades idees, va dir, aquí s'ha acabat la història. Són cicles que, si els observem, es repeteixen com a estratègies de nou actualment. ¡Esta es nuestra tierra! ¡Y hay que defenderla! ¡Unidad nacional! ¡Unidad nacional! ¡España, una grande y libre! La raó d'estar aquí és el fet que és com si a casa de qualsevol veí o veïna del barri entrés després d'anar a comprar o del cap de setmana i es trobés un neonazi al rebedor. Per nosaltres la plaça de Sants és el rebedor del nostre barri, és on la gent ens identifica a tota Barcelona. Nosaltres no volem el feixisme ni al nostre bar, ni a Barcelona, ni enlloc, però pensem que és important lluitar i defensar que aquests espais són nostres, que ens ha costat molt fer fora els nazis i els feixistes i que no permetrem que vinguin. M'agrada veure com sempre la vida s'imposa i la creativitat i les ganes de la gent de buscar camins, no? I contínuament torna a sortir. El Partido Socialista Obrero Español ha obtenido el respaldo mayoritario del pueblo español en esta elección. En aquell moment estem bastant tocades totes, no? de com ens ha anat la història, i sí que hi ha un procés com de retrobament. El moviment feminista durant els anys 80 funciona una mica amb la lògica aquesta de coordinadora. A partir de la ruptura del 79 es crea el moviment de les feministes independents, que continua reunint-se fins als anys 80, fins al 81, i d'aquí, quan deixa de funcionar, sorgeix la Red Amazonas, que és una red de feministes, de lesbianes feministes, que està arreu de l'Estat. El 81 és quan hi ha una de les primeres repressions contra l'independentisme. I aquesta es dona en el marc d'una operació policial en contra de l'organització Terra Lliure, en la que no només agafen militants de l'organització, sinó que agafen militants del moviment polític. La gent que agafen és gent
del país, és gent que està als centres constructivistes, és gent que està amb els escoltes, és gent que està al moviment associatiu dels pobles, i aleshores aquella propaganda que fa l'Estat que tota aquesta gent de terroristes, la gent del carrer no la veu així. Veu gent que està defensant el país o que està lluitant pel país. Per això jo abans comentava una mica que arrel de totes aquestes lluites comença una mica el que nosaltres anomenem unitat popular, no? Recordo el principi del moviment antimilitarista, vaig ser membre del que era, vam arribar a denominar Mili Caca, que era la coordinadora d'Antimili, on formaven part diverses organitzacions. Va ser una iniciativa dels objectors, després va venir la insubmissió, és a dir, va venir una corrent encara més radical que la nostra, o sigui, enteníem que era el principi de trencament a nivell de desobediència civil que nosaltres preteníem. Con toda claridad que los grupos socialistas dirán que no a esa autorización. Y yo sé que esa solidaridad, que significa compartir un destino común, significa también estar dispuestos, en palabras sencillas, a garantizar la paz que hace posible el progreso de Europa. Attribuer l'organisation de Jeux de la 25e Olympiade 1992 à la ville de Després de totes les campanyes del no 92, la penya que va acabar a Audiència Nacional. Hem de parlar que el 92 el moviment Indepe va pillar catxo. Va pillar catxo, sí. Van pillar catxo. No es podia permetre que el 92 sortim malament. I aleshores van abogar allà tots els altres esforços per evitar que a Barcelona hi hagués un tipus de conflicte. Per la nostra generació, la ràtzia olímpica, l'operació García l'any 92 ens va colpir, jo personalment tenia 12 anys i ho recordo vivament, l'arribada de la flama olímpica a Empúries, les tanquetes de la Guàrdia Civil, la gent amb estelades, i per tant crec que aquella ràtzia, aquella repressió contra el moviment independentista va sembrar la llavor al cap d'uns anys que ens ha portat que l'esquerra independentista estigui on estigui. El fet que nosaltres ens agaféssim, ens detinguéssim
no només a la gent de l'organització, sinó a gent política, a gent que defensava la llengua, en fi, a gent de diversos àmbits independentistes, i fossin detinguts i torturats sota la llei antiterrorista. Això també va fer que hi hagués una mica d'eclosió, de que la gent se'n donés compte de que la cosa anava en un altre sentit. El fet d'anar a Estrasburg va suposar, per un costat, un homenatge a aquelles persones que havien patit en el seu moment tortura i presó i unes denúncies que van proposar de tortures no investigades, i per l'altre costat fer costat a aquestes mateixes persones que en aquell moment denunciaven a l'estat espanyol en el Tribunal dels Drets Humans d'Estrasburg pel fet de no haver investigat aquestes tortures, que tot i no ser aprovades de forma legal, sí que es va condemnar a l'estat espanyol per no haver-los investigat. Jo vaig començar el meu activisme en un col·lectiu de barri que es deia Mandragora, i una de les primeres coses que nosaltres vam fer va ser impulsar el festival antifeixista i antiracista. Ho vam impulsar perquè es feia un acte feixista que es feia a la plaça dels Països Catalans, que el convocava l'Associació Nacional d'Excombatientes, que va ser com un espai de reagrupació i d'articulació entre diferents generacions d'activistes. Això estava passant en una època en la que primer va ser Lucrecia Pérez, però també van matar la Sònia Rescalvo a la Ciutadella l'any 91, també van matar en Guillem Agulló. Jo mateixa, amb 17 anys, vaig viure un atac de fatxes al costat del casal independentista. Molts companys i companyes sabien el que era trobar-te fatxes absolutament tranquils amb la seva indumentària i que es repartien i quedaven impunes. ¡Negros no! ¡España no es un zoo! ¡Negros no! ¡España no es un zoo! ¡Negros no! ¡España no es un zoo! Queremos una democracia con ley, no una democracia libertaria. Queremos una democracia, queremos democracia con orden. Y creemos en la democracia, en definitiva, con autoridad. Nosotros pensamos que el indígena, en el caso del Tratado de Libre Comercio, es la morralla, como decimos, o la propina, el ribete, como dicen los chapanecos, que va en el Tratado de Libre Comercio. El zapatisme va ser un moment que va despertar moltes esperances. Va plantejar noves formes de fer política, noves formes de discurs, més humà, més literari, i va ser un trencament amb la vella esquerra. Jo crec que gràcies a aquest context, a aquesta època, moltes de les coses que tenim avui han sigut possibles. A Barcelona hi havia 1.000 persones que ens vam volcar en el moviment d'ocupació, que ens vam emancipar ocupant, que teníem una energia increïble, una creativitat enorme, que vam passar de les nostres carreres, als nostres compromisos, i jo tinc un amic que sempre diu que la gent autònoma som el partit del sense partit, no? ¡Contra la especulación! ¡Ocupación! Habéis triunfado después de muchos años y habéis triunfado de un modo limpio, democrático y ejemplar, como hay que hacer las cosas.
també va una mica en paral·lel a com canvien les formes d'organització i d'articulació i incidència en el conjunt dels moviments socials, no? O sigui, estem parlant que l'any 96 hi ha la lògica de xarxa, de pensar globalment, actuar localment, ja està funcionant, no? Ja s'han creat l'aixecament zapatista, aquesta lògica de treballar en diferents punts però amb una mateixa visió. Nosotros fuimos capaces de hacer eso, lo que hicimos el 1 de enero del 94 y lo que hemos hecho estos 7 años. Inmediatamente pensamos que debía haber gente en otra parte del mundo que estuviera haciendo lo mismo. Nosotros vemos Seattle, el 1 de enero del 94, todo lo que ha ocurrido como síntomas o erupciones de algo que se está gestando abajo. Els fa molta més por a la gent de l'FMI al Banc Mundial que a tot arreu del món veguin que hi ha milers i milers de persones dient no volem aquest tipus d'economia, no volem aquest tipus de polítiques, el que volem és més serveis socials, més hospitals, més escoles públiques, volem això, no volem més exèrcits, no volem més gastos amb armes, etc. Això és la qüestió fonamental de per què avui i ahir hi van haver milers de persones manifestant-se a Praga i arreu del món. Amb una pregunta en tenim prou, no? Us diem a vosaltres que aposteu per aquest model un altre cop de grans esdeveniments. Aquests són els diners que us faran falta per comprar els Jocs d'hivern 2026. Regidor, li agrairia si podem seguir amb la sessió. Son las 4 menos cuarto. Quizás es mejor suspender la concentración delante de la rueda de prensa, quedarse aquí y de aquí de la subdelegación. Pero hacer eso... Aquesta línia d'aquí 10 anys estarà desballestada. Sembla que col·lapsarà. I el problema de que col·lapsa serà dels que han permès que s'implantés aquesta línia. Mi primer pensamiento es para todos los españoles.
régimen iraquí tiene armas de destrucción masiva. ¿Eso usted está seguro? Puede estar usted seguro, y pueden estar seguros todas las personas que nos ven, que les estoy diciendo la verdad. Esta es la forma que tenemos para realmente poner en valor, dignificar, cualificar este levante de Barcelona. El ayuntamiento lo que quiere es hacer una capital grandiosa, bonita, cara al turismo y se acabó. Y el que no tenga, que claudique. Yo no sé el problema de ustedes aquí con los asesores, pero para mí eso es un móvil claro, pero claro. Luego dirá que se raja, que eso, que hay que tirar el edificio y apagar. No es el problema de nuestros vecinos que ya se han ido, pero el problema de aquí es que el vecino no se cree esto. No volem comercialitzar-ho tot. Això és una vergonya. No volem comercialitzar-ho tot. Claro que es una vergonya. Dice además la Constitución, ¿verdad? Que cada ciudadano tiene derecho a una vivienda digna y un puesto de trabajo. ¿Y dónde está la vivienda digna para mis hijos? Eso es. ¿Y dónde está el puesto de trabajo que tampoco lo tiene? Jo vaig reviure aquelles mobilitzacions antiolímpiques amb les que després vam fer, que ja són després de les Olimpiades, però que van marcar un hito també amb els moviments socials de Barcelona, que va ser a les campanyes contra el Fòrum de les Cultures. Ha sido una marca, ¿no? Una marca que se ha intentado vender como un acontecimiento cultural que no tiene nada que ver con eso para nosotros, sino que todo lo contrario y por tanto creemos que ha sido pues, una gran estafa, una gran mentira dirigida sobre todo a la construcción de este modelo de Barcelona basado en la atracción del capital. Recordo que em sentia emocionat perquè estàvem a la platja veient sortir pateres fetes amb pneumàtics i amb bidons per anar a envair el que era la zona del fòrum. La idea de celebrar el fórum nos vino cuando estábamos a su vez celebrando el 10º aniversario de la nominación para los Juegos Olímpicos. Y nos dimos cuenta de que Barcelona pedía a gritos la celebración de un gran acontecimiento. Estamos seguros que a través de la prensa y a través del megáfono van a oír la verdadera opinión de la calle que ellos dicen transmitir sobre la inmigración. Esa es mi opinión, que hagamos aquí ese verdadero fórum mientras allí hacen el circo, la farsa y la mentira. Yo, por ejemplo, llevo 14 años en España y no tengo ni papeles, fíjate. Tenía papeles y me lo han quitado por culpa de trabajo porque no trabajo. Te dicen tienes que trabajar para poder tener papeles y no hay trabajo. Fronteras, heridas sobre el cuerpo de la tierra. Todas nacemos libres, no nacemos para guerra. Fronteras, heridas sobre el cuerpo de la tierra. Todas nacemos libres, no nacemos para guerra. Ya lo tienen. Ya lo tienen. Dice que nos ponen el alma, que nos ponen el alma, luz y alegría, y arriba y arriba. Porque lo que pasa antes, en 2006-2005, como dice siempre, había un rumor que dice que España necesita trabajadores. La mayoría coge barco porque no pueden tener visa para llegar y coge los cayugos para encontrar ese trabajo, por eso llegamos aquí. Decía que como que este es lo que está viviendo este sujeto, seguro que si llego aquí mi situación va a mejorar, pues si no, cuando llego aquí he sufrido un fracaso, porque es un fracaso total. Imagínate, deja tus estudios y venir aquí y dedicar la venta delante y cada día que te levantas te llaman y la gente te mira que eres un ilegal, ¿sabes? Es un fracaso total para mí, por eso que no sé. Ilegal.
enfrontar-se al negoci immobiliari, era enfrontar-se amb el poder més gran i eren les grans empreses les més fortes de l'estat espanyol. Era un moment en el que a cada poble, a cada barri sortia una plataforma contra un projecte urbanístic, una plataforma en defensa d'un tros de muntanya. Era enfrontar-se contra la gran bèstia. No me salió. Yo venía como toda la vida, he estado trabajando toda la vida, mi marido también. Y claro, encontrarte en que no encuentras trabajo ya llevas tiempo. La hipoteca que te están, venga, que la hipoteca cada mes y que no llega y que no llega y que te vas gastando los ahorros, pero tú lo que quieres es pagar porque quieres es legal, todo legal, todo legal. Pero ya cuando nos tiramos 2 o 3 años, yo le decía a mi marido, ya no podemos tirar más de los ahorros, ya se han acabado. Ahora ya es que tenemos que plantearlo porque ya para de aquí 2 meses es que no tenemos ni para pagar ya. Haciendo uso de un símil futbolístico, se podría decir que la economía española ha entrado en esta legislatura en la Champions League de la economía mundial. Una crisis económica. Como hay que hacer las cosas. Vaig començar a demanar préstecs amb la intenció de no pagar-los. Han sigut 39 bancs diferents, 68 operacions de crèdit i targetes de crèdit diferents i uns 490.000 euros. Ho vaig fer amb la intenció de dedicar-ho a construir alternatives als moviments socials, a tot aquest sistema econòmic i polític que ens està portant cap a la destrucció del planeta i cap a cada vegada més desigualtats socials. Ganes de poder fer aquests passos i poder participar d'alguns esdeveniments sense tenir un camp malgrat, etc. Ja seria una avançada important. Quant temps fa, Enric, ara? 3 anys, 4? 3 anys? Fa 2 setmanes que ha fet 3 anys que vas marxar a la clandestinitat. Sí. Una editorial va voler publicar el llibre de com expropiar diners als bancs perquè la gent sí, després de sentir ja, com a fi, tenia clar que hi havia unes males pràctiques i que els banquers eren responsables del que estava passant. Els altres problemes han sigut més a nivell personal, amenaces de mort, amb la direcció i el mapa de casa dels meus pares, en relació als projectes dels bancs. Nosaltres comencem a ocupar, comencem a parlar de presó, entrar llibres a dintre de la presó, parlar amb els familiars, que això és una cosa de les que incomodava, no? Que volien tallar d'arrel i així. En aquell moment nosaltres baixàvem d'una concentració sobre els abusos de poder contra la policia a Olot, ens paren un control que ells n'hi diuen rutinari, però allà hi havia la brigada d'informació i a partir d'aquí construeixen el seu relat, no? En aquell moment potser no eren conscients del que ens venia a sobre. O sigui, com que no t'ho creus, dius, vale, sí, l'acusen de tinença d'explosius, l'acusen de col·laboració amb banda armada, això ja caurà pel seu propi pes. No sabien gaire què havien de fer encara. Sí, no sabíem què havia de fer. Jo penso que la xarxa de solidaritat que es va crear, no?, al voltant de la Núria, penso que va ser una cosa molt enriquidora, no? Tota aquesta tensió que ens obliguen a tenir perquè ells no volen baixar del burro i volen mantenir un muntatge policial que no s'aguanta per enlloc. Hi va haver la vora, llibertat de presos polítics, que em sembla molt bé, però hi va haver l'absolució total d'aquests companys que estan aquí. Perquè poden ser algun dia presos també, no? No siguin tan cínics.
els ninots que ens governen són titelles alimentaris, farmacèutics, elèctrics, financers. És la seva protecció. Per tant, no ens hem d'estranyar i en tots els camps passa el mateix. De fer alguna cosa positiu per nosaltres i no esperar que el govern no acabi de seguir pagant per sempre més l'atur, que m'ajudi amb crèdits, que llavors te porten, te lliguen com un Sant Cristo a la idea que ells volen de domini. Són tan potents que com que no ens ho creiem, així estem. Aquí a Girona sortia una espurna i l'han voler tallar ràpid. O sigui, la posem sota la llei terrorista i després ja així ens parem el moviment, no? I jo crec que va fer o sigui, va ser al contrari, no? Em detenen a mi, surt molta gent al carrer i a partir d'aquí es fan molts de llaços, hi ha una xarxa molt gran, o sigui, tota la relació que tenim ara amb diferents col·lectius es va fer en aquell moment. Va ser emocionant, no? La força que va generar sense que nosaltres mateixos sapiguéssim que teníem aquella força. Nosaltres teníem clar que tots són iguals, tant poden ser de dretes com d'esquerres, però que iniciativa està al servei del capital. Els Mossos d'Esquadra, quan veu que una persona relacionada amb el món anarquista insurreccional està marcant un objectiu, no pot mirar cap a una altra banda. S'imagina que aquests senyors posessin algun artefacte explosiu i per allà passa un ciutadà normal i corrent. Què li haguéssim dit als Mossos d'Esquadra? Que estava bé girar la cara cap a un altre cantó davant els indicis que hi havia. El paro en España está a punto de sobrepasar los 6 millones de personas, según la encuesta de población activa. ¡España campeona del mundo! ¡Campeones del mundo! ¡España gana el Mundial! ¡Y gana el fútbol! Otro día tengo una entrevista que me dice que hay crisis económica. Yo le digo crisis económica no hay crisis humana. Espero que m'ajudi i que ja és una, deixa'm dir una paraulota que jo no en dic mai, però ja és una putada que em cobréssim de cop el préstec que tenia que pagar durant 2 anys. No hay solución, que no están haciendo nada de nada. La situación va a seguir adelante igual y nuestro trabajo pues va a ser mucho más grande porque vamos cogiendo fuerza, vamos cogiendo ideas, vamos aprendiendo mucho, vamos aprendiendo leyes y por lo tanto la lucha sigue. Es que este señor está viviendo en una infravivienda. Por lo tanto, como es infravivienda, este dueño tenía la obligación de arreglar esos pisos. No arregla estos pisos i aún pretende cobrarle una deuda. Som molt més que antisistema nosaltres, no? I nosaltres tenim propostes de models energètics, tenim propostes de models socials, que vull dir, som pro un altre sistema, però vull dir, quedar-se amb l'antisistema és com rebaixar les nostres capacitats, no? Se'm va detindre en un moment perquè se m'acusa d'estar resistint a un desnonament d'una família del Clot, no? Quan a l'època del 15M. Resistint al desnonament vol dir un munt de gent a la porta de la casa d'aquesta família intentant no permetre que els polis o que els Mossos puguin fer-la fora. Clar, això és il·legal, però clar, creiem en la legitimitat, creiem que tenim la legitimitat absoluta per poder fer això. I és més, creiem que ells no tenen la legitimitat per anar a fer fora aquella família allà. Segurament, si no hi hagués hagut tota aquella pressió al carrer, no haguéssim potser ni baixat de 5 anys a 2 i de 2 a cap, no? No ho sé, vull dir... Molts cops en dubtem d'aquesta
molts cops dotem d'aquesta força i diem, si això servirà a alguna cosa, jo estic totalment lliure perquè hi va haver tota aquesta resposta al carrer. L'Estat diuen que té el monopoli de la violència, doncs nosaltres, la societat civil, quan intentem viure al món en què vivim, tenim el dret a la desobediència. Entenent que si participo en el judici d'avui puc ser afectat d'una acció judicial il·legítima i potser fins i tot delictiva, concloc que la millor decisió que puc prendre és no presentar-m'hi i fer valer així, des de la desobediència civil, el respecte als meus drets fonamentals. Signat per Enric Duran Giral el 12 del 2 del 2013. Tu, quan estàs pensant en fer un acte, has de ser conscient de que tu hauràs d'aguantar les conseqüències d'aquest acte. Això no vol dir que si hi ha cents, mils de persones que fan el mateix, aquesta responsabilitat que tu agafes i que et porten les conseqüències, quan hi haurà mils de conseqüències d'aquest tipus, s'acaba el brocal. No todos los días se toma un edificio como este. Creo que la lucha también tiene que tener este ingrediente de alegría, de regocijo, de decir si nos organizamos entre todas y todas se puede hacer estas cosas. Aquest edifici es pren per tal de fer un joc de coordinació de l'Assemblea de Barcelona per coordinar alternatives reals d'autoorganització per sortir d'aquesta crisi que ens té ficat el govern i els sindicats i tota aquesta estructura del poder. El que proposo és que el dia 29 els piquets es centrin en els que són els nostres enemics de veritat i que bloquegem l'enemic que tenim al costat de casa, que són els bancs o les ETTs. Aquest espai és un espai de totes, doncs poder fer cada dia una assemblea general d'aquest espai, com a mínim fins al dimecres, on poder pensar què farem demà i com tirarem endavant aquestes vagues que avui hem començat a plantejar i que demà començarem a construir, no? El 2010 tenim al setembre una vaga general que va ser que era molt social, el 29 de setembre, i que va comportar la creació d'assemblees de barri, per exemple a Barcelona, en diferents llocs, i la famosa ocupació del Banesto a plaça Catalunya. I això va ser una miqueta les prèvies del 15M, que va ser el maig del 2011. Este es un mundo más bien infame, te diré. No es muy alentador el mundo donde hemos nacido, pero hay otro mundo en la barriga de ese mundo, esperando, que es un mundo diferente y de parición difícil, no es fácil que nazca, pero sí es seguro de que está latiendo en este mundo que és. Vaig néixer quan la bomba atòmica. Això em va trastornar les neurones. El primer treball va ser al maig del 68. He estat 40 anys formant ciutadans en el meu lloc de treball. No cal que us digui que sou els millors, perquè ho sou. Sou el resultat de moltes persones que mai han estat Unidos al agua pura y a los planetas unidos, los tres dieron la hermosura de los troncos retorcidos. ¡Levántate, olivo cano!, dijeron al pie del viento, y el olivo alzó una mano poderosa de cimientos. Andaluces de Jaén, aceituneros altivos, decidme en el alma, ¿quién amamantó los olivos? Vuestra sangre, vuestra vida, no la del explotador que se enriqueció en la herida generosa del sudor. Crec que va ser com un moment ben important per molts de nosaltres, com donar-nos compte de que tots junts, si realment ens activàvem, es podien canviar coses. Sobretot crec que el més important va ser la politització de molta part de la societat,
Cuando te ponen la camiseta verde es que yo creo que te transformas ya. Lo creo, ¿eh? Pero ya cuando te ponen la camiseta verde y vas a una acción, a un ayuntamiento, ahora sí. ¡Jamás será vencida! La versión sencilla que nos habíamos planteado, que era simplemente una resistencia pacífica, ¿vale? Ahí hay que ser, pues los que tengamos que ser, tenemos que estar todos de acuerdo Hi havia pràcticament 12, 14, 15 protestes diàries a la ciutat de Barcelona. Hi havia dies que la redacció de Directe doncs, teníem molta dificultat per cobrir. El moviment del 15M ha sigut un moviment transversal arreu de l'Estat que ha plantejat trencar amb el consens del 78, amb un fals consens, el continuisme amb la dictadura, la no depuració de responsabilitats, cap mena de judici a tots els criminals feixistes, el gato pardo, no? Que tot canviï perquè tot segueixi igual. La creació de contrapoder social, mediàtic, polític que hi ha a Espanya i a Catalunya ha sigut molt creixent aquests últims anys i això és mèrit dels moviments socials i de les xarxes que s'han creat en moltes lluites des de diferents vagues generals al 15M i també el propi procés participatiu social de la independència de Catalunya. Ens fotran la por al cos, en Felip Puig està preparat per fotre'n la por al cos. Que la por no ens pugui vèncer, és l'únic que us demano, companys. Salut i república! No passaran! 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 En el cas de Plaça Catalunya, l'objectiu no era generar pànic només en els manifestants, sinó que l'objectiu era que aquelles imatges sortissin a totes les televisions i a través de la televisió es generés por entre el conjunt de la ciutadania. Autorització per fer servir els llançadors. Si no, no farem res. ¿Es para patar? ¿Es para patar y pegar? A ver, nos están robando todo el material. Hay que evitar que salgan estos camiones de Veneta. La lectura de tot el que s'ha viscut els darrers 10 anys, diguem, no? A Barcelona i a altres llocs a Catalunya i de l'estat espanyol, molt també arrel de la crisi, del 15M, de les vagues. Podem veure com aquest cicle repressiu, en realitat, ve després un cicle molt fort de lluites i d'alguna forma també ens ha de fer veure, no? de que vol dir alguna cosa, no? Vol dir que ells s'han sentit, s'han patit, no? pels moviments que han hagut. Avui s'han traspassat les línies vermelles. Hi ha línies que no es poden traspassar. Hi ha hagut moments que la contestació social ha superat totalment els límits que el poder pot arribar a acceptar, no? S'ha vist qüestionat per tantes bandes que ha necessitat començar a fer ràtzies de detencions i de persecució als moviments socials amb diferents cares i per diferents llocs per intentar aturar-los o fins i tot per intentar criminalitzar-los. Se'ns volia utilitzar com per castigar tot el cicle de mobilitzacions que hi havia per canviar el sistema actual. Sí, som carn de canó i som carn de canó i la gent ha empatitzat amb aquest fet i hem rebut molta ajuda perquè també el que se'ns imputa i el que se'ns vol condemnar és com passat de voltes. Hi ha un fet que és l'esclat de la indignació, que és el 15M, no? On la gent sí que fa un canvi de consciència, un canvi crític, per rebel·lar-se una mica contra el que està succeint, i llavors el que passa el 15 de juny és que aquesta indignació vol passar una mica a l'acció, no? És més enllà de dir que estem indignats, que tot això va malament, no? De que tota aquesta indignació surt plantejar una acció que és com anar una mica a l'arrel del problema, anar a combatre una d'aquestes injustícies que s'estan plantejant, que hi ha tot el plantejament de les retallades. Trobaven un paquet de lleis que eren infames total, no? I la protesta hi havia de ser.
I, òbviament, havia de ser el Parlament, perquè era on s'aprovaven aquestes lleis. A mí me gustaría resaltar, ¿no?, como las asambleas de los diferentes barrios, de los diferentes pueblos, ¿no?, pues estuvieron implicadas, como nos unimos, ¿no?, con un deseo común, ¿no?, de parar este asesinato a través de los recortes, ¿no? La unidad de la gente, mucho tipo diferente de gente, de muchos lugares diferentes, y la gente se organizaba de dónde venía. Y yo me acuerdo, yo aluciné un montón el día 14 por la tarde, bajando en columna de los barrios, me pareció espectacular. Esa es una acción realmente, ¿no?, incluso diría revolucionaria, en la que tú te planteas directamente ir delante del sistema representativo, bloquearlo y demostrar las contradicciones que se ejercen entre 4 trajeados que van a decidir por todos y una multitud, ¿no?, de gente que se opone a que esta gente vaya a decidir por ellos, ¿no? Acoso, intimidación y agresiones. Indignats, agredits. La violencia de este movimiento. La ira de los congregados. És el mateix canvi que després fan els mitjans, no? Quan plantegen que el 15M és algo simpàtic, no? Algo de mira que bé, no és una societat passiva, com es plantejava, que no fem res, molta corrupció i la gent està callada, però quan en canvi tota aquesta societat, tot aquest moviment no planteja anar a actuar i fer algun tipus d'acció per combatre això, doncs aquí sí que hi ha el trencament amb els mitjans de comunicació, no? Que això és violència, això no es pot permetre, s'està trencant la convivència, etc. Aquest és l'objectiu de l'estigmatització, no? El construir perfils de persones doncs això, que no empatitzen, que no tenen pràcticament sentiments, no? Que no tenen relació amb la societat i que el que volen és generar el caos i el terror, no? És una construcció de l'altre, vull dir, crees un nosaltres que has de protegir, que estàs segur perquè tu no has fet res, a tu no et passarà res d'això, y no et barregis amb aquells altres que són un perill. ¿Os acordáis que leímos el ABC o La Razón al día siguiente de nuestras declaraciones, que nos declaramos, ¿vale? Y ponía, las enjuiciadas del Parlamento han cogido su derecho a no declarar, y entonces la periodista puso, pues yo me acojo a mi derecho de compararlas con ETA. Toma, pegue o no pegue, ahí te lo dejo, ¿sabes? Y después cuando al rato todas estas ladronas que han salido, esas críticas no se hacen, ¿no? ¿De qué son de derechas o de izquierdas a veces? La razón. Como derecha. Como todos. Queda otorgada la confianza al candidato don Mariano Rajoy Brey. En moments excepcionals, decisions excepcionals. I és el poble de Catalunya, autèntic amo del seu destí, a qui correspon decidir qui vol que el representin aquests temps històrics, amb quina força i amb quina legitimitat. Tenien aquesta ordre política de no deixar-ne passar ni una, d'actuar amb contundència, amb violència contra els manifestants, i és el que vam poder veure al llarg de tot aquest període, amb episodis especialment greus, durant les vagues generals, quan es va donar l'ordre a la policia de disparar bales de goma contra els manifestants. Va a sortir una. Agua tengo. Y agua y hielo. De tota manera, si el nombre de manifestants fos excessiu, potser caldria aprofitar per deixar que durant el recorregut es produeixin prou actes vandàlics com per intensificar el debat sobre el comportament antisocial del moviment Ocupa. És essencial que la població estigui convençuda d'aquesta relació, tot i que no sigui totalment certa. O sigui, ell mateix està dient el paper que han de jugar els mitjans de comunicació a fer creure a la societat alguna que no és, però que interessa el poder, no? S'haurà de procurar la detenció selectiva dels líders per imputar-los delictes comuns i evitar així la condició de màrtir. És increïble que tot aquest document l'hagi escrit el David Piqué dictant els protocols dels antidisturbis quan realment la policia, el paper que tindria que tenir és tot el contrari, no? Defensar els drets i deures dels ciutadans, bla, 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 bla.
el que intenten construir des de fa uns anys ja és un estigma d'un grup d'anarquistes que són els que estan darrere de totes les protestes a Catalunya, precisament perquè generant un estigma sobre un grup social molt concret, doncs veuen, o sigui, s'escuden d'haver de donar resposta davant de les crítiques que porten tots aquests moviments, no? Tota aquesta operació està dirigida a detindre els que formen part d'una suposada organització anarquista terrorista, no? Que li diuen Gag Fight Free, li diuen. I bueno, cal dir que és una organització que no existeix, i no només no existeix, sinó que l'han inventat els Mossos d'Esquadra, o sigui, només existeix en els mitjans de comunicació i en els autos judicials, i de fet tant és així que és una organització, és tan curiós que és una organització terrorista a la qual no se li atribueix cap acte. El terrorismo anarquista se ha implantado en nuestro país. Terrorismo anarquista en la colocación de diversos artefactos de organización para fines terroristas. Esta es la acusación que ens vamos a imputar. Volem assenyalar-vos com si fóssim l'enemic de la societat, quan en realitat si ens trobem en aquesta situació és perquè hem estat lluitant junt amb la resta de la societat per tota la situació que ens hem trobat en els últims anys. I tu qualsevol que ens coneix sap que la nostra lluita és estar per la societat, per l'organització igualitària de la societat, no com la seva realitat que està per perseguir-nos, per amordassar-nos i per matar-nos fins i tot, com podem veure aquí a la Gorra Juan Andrés, un moment molt important que hem vist com la repressió policial fins a arribat a portar una persona. Encenderemos allí las velas, después habrá un poco de música y como quisiera seguramente Juan Andrés, que esto se convierta al final en una fiesta donde pasarlo bien. Sobre todo nos lo merecemos después de este año. Fin. I molt de temps no pot durar, segur que tomba, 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 i enfullada deu ser. Soy amigo personal de Juan Andrés Benítez. Hemos ocupado hoy el solar de la calle Aurora con la intención de recuperarlo y devolvérselo al barrio. La lucha continúa. Segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. Però si et fa molt temps ja les mans em van escorxar i quan la força se me'n va ella és més ampla i més gran. No podem deixar jugar la cultura popular! FIA sempre ha estat un espai autogestionat. S'ha creat a través de la pròpia lluita, de la pròpia organització dels veïns del barri, i així volem continuar sent. No es pot estar contínuament parlant de violència quan el focus està en una altra banda i qui provoca la situació d'indefensió i la necessitat d'esclat són ells. La xarxa de repressió familiar de detingudes va néixer en una situació un poco complicada para muchas familias que nos encontrábamos ante la realidad de tener hijos e hijas encausadas por todo el tema
I aleshores és quan tu truques o parles amb el teu fill o amb la teva filla i ja comencen a passar-te telèfons i dius, bueno, he de trobar altres familiars que es trobin a la mateixa situació per sumar. Clar, i que vulguin implicar-se també en la denúncia i la indefensió, que jo crec que sempre té els jovens i nosaltres. Es va fer tota la xarxa de suport de les famílies. Moltes d'elles venien d'un entorn no polititzat, vull dir, no partien des de l'activisme. Quan es van trobar que les seves filles eren represaliades, primer no entenien què estava passant, segon confiaven que la justícia seguiria el seu curs i quan van descobrir que el curs de la justícia desembocava en això, en aquesta estigmatització i en tenir unes condemnes molt útils per l'Estat, es van quedar molt parades i molt desconcertades perquè no entenien què estava passant, perquè el relat habitual de la societat no implicada en activisme o en lluita política és que la justícia és justa, fa la seva feina i si a tu et condemnen és perquè alguna cosa hauràs fet. Jo esperava trobar el que havien dit per la tele, los antisistemes, no sé què, no? Quan me vaig trobar uns nanos que tots estudiaven, que tots eren maquíssims, que tenien una ideologia, que llegien, me vaig trobar que era un altre món i un món que era molt maco i no era el que a mi els mitjans m'estaven donant. Per mi va ser una revelació. Per tant, quan et vas proposar d'entrar a la xarxa o de fer la xarxa, a veure, no et va semblar una cosa no, perquè jo ja estava ofensiva, una cosa violenta cap a tu. Hi havia una consigna jeràrquica des de dalt de la Fiscalia de que s'acusés a tots del mateix, no? I s'arribava a situacions surrealistes en les que persones que ni tan sols havien estat presents al lloc dels fets se'ls acusava del mateix que d'altres persones que sí que havien estat i bé, situacions molt esperpèntiques en aquests judicis. ¿Sintió usted coaccionado en el desarrollo de su trabajo como diputado del Parlamento de Cataluña? Sí. ¿Sus sentimientos sobre la actitud d'esta gent? Bé, doncs efectivament ens vam sentir en por, lladres, no? Penso que ho deien en castellà, ladrones. Se intentó abrir por un par de veces pues, la puerta en donde yo estaba, el cierre estaba centralizado y por tanto no se pudo hacer eso, pero había ciertamente pues, una actitud de violencia. Es condemnen per això, en realitat. No, sí, es condemnen per això. Darrere d'un polític amb les mans alçades. Eso son pruebas probadas, ¿no? Eso sí. ¿A tu què feies tu? Jo cridava consignes. Tu cridaves consignes. Jo subjectava una bandera... Cridava consignes i li deia a un diputat, em queixava de la situació social a un diputat. Hechos demostrados son estar con los brazos en alto y... Detrás de un diputado, ¿no? Sí. Y cridar consignas. Pero bueno, que... Además, en tu caso, el propio diputado dijo que no se había sentido ni coaccionado ni nada, ¿no? Me voy a callar lo que se merecen, ¿vale? Es en plan de... Si recordamos todas las personas que han muerto desde que esos recortes se han hecho viables en sanidad a mí, ¿por qué recalcar el hecho, ¿no? de que la vida de las personas no vale nada? No saps ni quants judicis tens, ni de què se t'acusa exactament, ni quan tindràs el judici, que pot ser que sigui d'aquí 2, 3, 4, 5 o 6 anys. Vull dir, això et crea un estat d'inestabilitat social, mental i, no sé, la doble condemna, no? Perquè tot això implica que tu ja estàs precondemnat. Abans de que surti una condemna ferma, tot això ja et condiciona la teva vida com si estessis condemnat. Vull dir, és el prehostigament, que encara que surtis absolt de qualsevol judici, és que no saps si tindràs ja t'han condicionat la vida durant no sé quants anys. 10 anys després nosaltres continuem amb la lluita de la MAT i em van assenyalar un altre cop amb el dit com a cap de turcs, no? Evidencia un altre cop tot el tema dels fitxers policials. Coleta van comentar diversos noms i va sortir el nom d'aquesta persona. Parlant entre nosaltres, hi ha gent que sap nom d'alguns, gent que sap nom d'altres.
col·lectius que estan implicats en lluites, al moment que el col·lectiu i l'entorn patís repressió, la teva actuació és donar suport a la persona represaliada. Per tant, el teu focus i les teves energies canvien d'objectiu. Per tant, o sigui, és que és un doble joc. Això és l'estratègia de guerra que explica també el Ferran, no? Que diu, a veure, què apliquen? Aquesta estratègia de no matar, sinó ferir. Perquè si tu fereixes, esclar, hi ha d'haver un acompanyament, una cura, i això representa La idea aquesta de la presumpció de culpabilitat cap a les manifestants o les persones que exerceixen una mica de dissidència i la presumpció d'innocència cap a les versions policials i la presumpció de veracitat absoluta. La versió policial és la realitat i a partir d'aquí s'elaboren tots els processos judicials. Nosaltres per aturar tot això tenim dues eines, no? La pistola i el bolígraf, el tema repressiu i que també amb l'assemblea es va assumir, no? De rotllo, bueno, acte que farem, acte que ens emportarem o una multa o una pena multa, no? Clar, també era un aprenentatge a nivell legal, a nivell repressiu, com ens encaràvem això, no? O ens callem o seguim, no? En 5 anys de les nostres vides ens van comportar més de 200 denúncies, tant penals com administratives, a unes 70 persones. Per això el suport que tenim avui dia no és perquè un dia vam participar en una acció i ens han denunciat, sinó perquè hem estat molts anys al carrer, molta gent, i interactuant i teixint xarxa amb molta gent diversa. Qualsevol lluita que surt dels paràmetres que la democràcia contemple, en qualsevol lluita on els activistes desafien el poder establert, es posa en marxa un mecanisme que primer el comença la policia i la justícia el segueix. Aquí no hi ha separació de poders, bàsicament, perquè els policies actuen de jutge al dir si val la pena investigar això i crear un relat fictici o no fictici, però un relat amb el que omplir-se la boca i amb el que atemorir la població, perquè és un dels fins que tenen la repressió, és crear relats de gent dolenta, gent antisistema, pro-terroristes, amb el qual establir un control. Va ser una acció bastant contundent que va servir per tornar a demostrar que encara hi ha lluita en contra i per fi els mitjans de comunicació van posar als seus planes que encara hi ha lluita. L'estat, els poderosos els espanta i han de prendre mesures exemplars contra aquesta gent que potser són la gent més visible, la gent que ja tenen a fitxers policials, que és una cosa que potser alguns sectors ja ho sabíem que existien. Però clar, el que no poden fer és una persona que no tingui cap causa judicial, tindrà fitxes seves, fotografies seves, esperar a la porta de casa, anar-la a buscar al treball, tenir informació sobre la seva parella, sobre la seva família. El bo és que tot això ara ho hem pogut demostrar, perquè ara cap al gener va haver-hi tot el cas aquest que ha sortit públic de l'estat infiltrat, en què a mi se m'apropen agents de seguretat de l'estat espanyol i em demanen que faci confident donant informació als moviments socials a canvi a canviar diners i d'uns beneficis judicials i d'uns recursos a nivell institucional, etc. I a part, amb la contrapartida d'unes amenaces darrere, cap a mi. Conoces la base, conoces el objetivo, vamos a hacer una cosa. Vas a captar información en el entorno de los casales de Pobres,
que funcione. En principio deberíamos dar unos 200, 250 euros, empezarás a funcionar siempre y cuando tienes que entender que es una cosa que nosotros también tenemos que ver. ¿Sería posible tener algún tipo de beneficio judicial de cara a mi juicio? El juicio judicial es complicado por una razón. Eso no depende. El juez no es funcionario. Solamente dependieras de funcionarios, de la administración que sea o del gobierno que sea, la cosa sería más fácil. Pero como los jueces no son funcionarios, son independientes, tienen un país. Yo te podría decir ahora, los jueces, para que veamos esto no está en mi mano, ni en la mía ni en la de ninguno que trabajamos. Otra cosa es un fiscal. Un fiscal es un puto funcionario, respetos, jerarquizado con sus jefes, que depende del gobierno, en este caso del gobierno de la administración central, gobierno de España. Un fiscal sí que se puede hacer, pero a un juez no lo puede. Amb aquestes gravacions ho hem pogut demostrar. Allò que fa anys que diem que passa, tenim una prova clara de que és així. Quan et trobes així, tu què voldries? Que el món es rebel·lés amb tu contra aquesta situació. I te n'adones que no. Que el màxim que pots esperar del teu entorn immediat és dir, ai, pobres, que no us ha caigut i com està el fill. Però tu el que voldries és que el teu sentiment d'angoixa, però també de rebel·lia contra allò, de dir això no pot ser i que fem per tal, no és compartit. I llavors hem d'anar també fent aquest procés d'anàlisi, no d'acceptació de què hi farem, no, però de realisme, de dir, escolta, és el que hi ha, però a veure, des del que hi ha, doncs a veure com ens movem i com anem avançant i ens en sortim i ens empoderem. I mai qüestionàvem el que feia la lluita de la penya, sinó, part de la vostra lluita, sentir superidentificada, nosaltres plantegem la nostra. Manresa es uno de los sitios donde estamos consiguiendo más cosas que en ningún lado. Sí, hombre, porque no les gusta la mala propaganda. Gracias a eso. Más que no van a dar 10 pisos la administración y tenemos 40 casos, los otros 30 tenemos que solucionar nosotros. Y entonces la calle, como hemos dicho, que debajo de un puente no vamos a vivir. No. Y aunque nos pongan puertas de hierro tampoco va a ser la solución. Pues entonces obra social seguirá tirando para adelante. Y seguiremos ocupando, metiendo a familias y dándole esas llaves que te dan las llaves a otros. ¿No lo dices? Decidimos construir un sindicato popular de vendedores ambulantes para defendernos. Pero este sindicato tiene que ser diferente, distinto a los que hay actualmente. Queremos un sindicato que luche contra el racismo y la discriminación que sufrimos todos los días. Queremos un sindicato sin jefe y con asambleas para saber qué quieren nuestros compañeros vendedores. Queremos un sindicato que no pida papeles, ni pasaporte, ni dinero para ser parte de él. Decidimos de formar un sindicato para luchar para los derechos con la persecución policial y la agresión policiales. Y por eso formamos este sindicato. Bueno, hace tiempo que teníamos idea de crear un sindicato. Hace tiempo que queríamos unirnos.
porque siempre lo que estaba pasando en los años anteriores, que la policía hace lo que le da la gana sin que la gente se entere. Esa es la lucha de este sindicato, porque hemos creado este sindicato para denunciar, para mostrar a la gente realmente lo que estamos viviendo. Porque nuestra idea de este sindicato es la persecución, la discriminación y el racismo. Ni robo, ni pego, ni mato. Sobrevivir no es delito, esto es el sindicato. Lo compro, lo vendo barato. Hay personas tras la manga, esto es el sindicato. Popular de vendedoras ambulantes, autoorganizadas para salir adelante. No somos delincuentes, no tengan militantes. Con nosotras las que vienen y las que estuvieron antes. Gigantes, currantes, perdimos la vergüenza. Infinitas ordenanzas aplicadas por la fuerza. No somos mafias, instinto de supervivencia. Llegaron los tiempos de la desobediencia. Artesanas, amigas, vendedoras, comerciantes. Por empleo digno de manera independiente. El país del inmigrante, combate con la gente. En apoyo a los manteros, protestando en Canaletes, Salamanca. El pueblo se levanta. La intenció és ser l'alcaldessa de tota la ciutat de Barcelona, de tots els veïns i les veïnes, dels que ens han votat i dels que no ens han votat. Personas, entre ellas 4 agentes, han resultado heridos en los enfrentamientos que se produjeron en la tarde de ayer. Algunos comerciantes y la oposición en el ayuntamiento culpan de estos sucesos a la actitud permisiva del gobierno de Ada Colau. Perdimos la vergüenza. Llegaron los tiempos de la desobediencia. Díselo. Ni robo, ni pego, ni mato. Has d'operar a partir de la desobediència. No tens més instruments. Algú deia que només tenim les nostres mans, no? Aquest és el nostre capital. Doncs només tenim sovint la desobediència per fer front a una legalitat imposada per qui té més instruments que nosaltres. I ara ve el moment de la cita. Howard Zinn. Històricament, les coses més terribles, guerra, genocidi i esclavitud, han resultat no de la desobediència, sinó de l'obediència. Jo crec que el poder, o el que coneixem com a poder, com a capacitat realment de determinar les polítiques públiques, crec que es troba ubicat en aquest moment amb seus de determinades empreses o entitats financeres ubicades a la zona alta de la ciutat, més que no pas a la cambra. Fem a la suspensió de la democràcia a Catalunya. Un 155 que porta el segell del Bloc, Partit Popular, PSOE i Ciutadans, el vistiplau de la monarquia i l'aplaudiment dels sectors més reaccionaris, més conservadors i més poderosos. Els lobbies, els que mai es presenten a les eleccions, mai fan referèndums, però sempre guanyen. Els companys i companyes de feina sempre els dic el mateix. Jo tenia molt mala opinió dels polítics professionals abans d'entrar a l'Ajuntament de Barcelona i un cop hi he entrat penso que m'he quedat curt. Sí, que m'he quedat curt de molt. Sobretot quan no tens cap aparell mediàtic que et recolzi, doncs tot el que tu pots fer o pots dir queda filtrat per el que decideixen mitjans de comunicació que òbviament tenen uns altres interessos polítics i uns altres projectes polítics antagónicos al nuestro, ¿no? Las tipas más feas del mundo son de la CUP. Ana Gabriel no se viste. No puede haber mujeres más feas en el mundo. Propagandístico del cuerpo con el que la madre naturaleza... Bon dia, soc Ana Gabriel, no soc una puta, traïdora, amargada i malfollada. I l'únic que venia a fer és a defensar uns països catalans lliures, socialistes i feministes i a recordar la impunitat de l'extrema dreta, pel Guillem Agulló i pel Carlos Palomino. Hola, señorita. ¿Cómo le soy la concejala de Cultura de este lugar. Gastelomón se quejaba y sufrió porque ponía un convenio, por eso ponía yo. Y ahora resulta que estamos más jodidos que en esa época porque ganamos menos, nos han recortado los convenios y nadie se queja. Si no podem sortir al carrer. Unim a Catalunya rebutja rotundament l'empresonament dels dos titellaires de la companyia Títeres desde Abajo, després de ser detinguts durant una funció de l'espectacle La Bruja i Don Cristóbal al barri de Tetuán, Madrid. Reclamem la seva immediata posada en llibertat i l'aixecament dels càrrecs pels quals han estat acusats. Visca la llibertat d'expressió! No repressió, llibertat d'expressió! No repressió, llibertat d'expressió! No repressió, llibertat d'expressió!
Jo crec que tenim moltíssims exemples d'actuacions judicials o d'actuacions legislatives o executives doncs, que operen en total sintonia per respondre al que dèiem, a un paquet d'interessos. No? Els temps processals en l'àmbit judicial doncs, evidentment poden tenir un encaix quasi perfecte amb els interessos que pot tenir doncs, l'executiu, una determinada representació de la classe política, i això, no? Ho aniríem veient en molts casos, en molts exemples, sobretot en aquells casos que tenen un marcat caràcter polític. Gràcies per ser en aquesta concentració, una concentració que hem convocat l'equip de govern i també la CUP per donar suport a la decisió que hem pres l'equip de govern de Viladamat, la decisió de desobeir el requeriment de l'Audiència Nacional. El requeriment que ens ha fet l'Audiència Nacional ens l'ha fet per ordre del jutge Ismael Moreno, un jutge amb un passat franquista, de policia franquista, que va passar a ser jutge. És també el jutge que va engarjolar els titiriteros per aquella obra en què, de la seva manera de veure, s'enaltia el terrorisme. Escándalo protagonizado por el Ayuntamiento de Madrid. El carnaval infantil ha acabado esta tarde. Los primeros que nos denuncian por lo penal, ¿no? Luego es verdad que al día siguiente pues ya el caso gordo, que es de Fiscalía, de la Audiencia Nacional y tal, van por libre porque actúan de oficio, pero también la primera denuncia que nos cae por lo penal es del Ayuntamiento de Madrid. Me pongo a correr. Tampoco puedes correr. En este Pero lugar es cierto que ellos que van de lo que van, ¿no? De tratar de vendernos, que traen una nueva forma de hacer política, pues tenían una oportunidad de demostrarlo, ¿no? I hicieron pues todo lo contrario. Tenim una altra estratègia que l'estudiam des que vam començar a ser activistes, que és la integració dintre del sistema. No? Quan estàvem en l'època del 15M, des de diferents instàncies polítiques es demanava als activistes que s'impliquessin en la política parlamentària i es deia que s'havia de transformar radicalment, però a poc a poc van haver diferents sectors d'aquest activisme que van entrar, diguéssim, a la trampa, i ja sabeu el que ha passat recentment de que hi ha tota una generació d'activistes que actualment forma part de les institucions i ha deixat els carrers. A continuación dará comienzo una función para todos los públicos. Oye, es para todos los públicos, ¿no? No. Perdón. Una función para todos los públicos que sepan diferenciar la ficción de la realidad. El acto hoy es de los no solo con más presencia de gente, sino de mejor ambiente en el Ágora. Y los hay muchos, ¿eh? O sea, no es... Pero quiero decir, no esperábamos tanta... No sé, que saliera también es una alegría. Yo les decía que creo que también es porque, ya sé que entre comillas, pero porque hemos ganado un poquito, o sea, que la Audiencia Nacional desestima, no pasa cada día. No puede ser que sean acusados y que admitan, incluso en el mejor de los casos para ellos, imprudencia grave y no entren en la cárcel y tengan un año. Es grotesco que les vayan a dar un curso sobre derechos humanos. Es grotesco que se les destierre durante 5 años a 2 kilómetros de aquí. Después de hoy, no sé, a ver si nos da la cabeza para reflexionar un poco. También pensar que es que han sido 3 meses, que ha sido Pablo, que ha sido Kevin, que ha sido el juicio hasta Quintana. O sea, están siendo tiempos jodidos, ¿no? Porque ellos compartieron todo esto y los medios quizá no lo sabrán. Y termino hoy. Me decía alguien, pero una derrota así es muy duro. Digo, lo que es inaceptable es una derrota indigna. Una derrota cuando has hecho todo lo posible, de la mejor manera posible, y has sido tú mismo y colectivamente,
no tiene nada de impunidad. Son derrotas de las que aprendes, son pequeñas victorias que nos hacen juntarnos, que nos hacen luchar mejor, que nos hacen aprender y que nos hacen seguir luchando contra este monstruo que da asco. No brutalitat, no impunitat, no brutalitat, no impunitat, no brutalitat. Bueno, yo quiero decir que, si puedo, Juan Andrés murió un sábado y el miércoles celebramos aquí la primera asamblea y hoy he estado hablando con Néstor, que está en Madrid, que era uno de sus mejores amigos, y me ha dicho: Gerardo, cuando aquella tarde nos reunimos, yo jamás pensé que la gente del barrio del Raval fuera a ser tan maravillosa. Quiero deciros eso porque de verdad que para mí también lo soy. Ha sido un camino muy duro hasta llegar aquí, pero realmente ha merecido la pena, y si se ha llegado ha sido por vosotros, por todos nosotros, por la lucha. Habrá habido el trabajo del papeleo, de los juzgados, pero el carrer es nuestro y lo hemos ganado y lo vamos a seguir ganando, eso tenéis que tenerlo claro. S'ha volgut donar aquesta imatge de Juan Andrés, de macarra, de xulo, de discoteca, doncs no, era una persona que a la seva ciutat natal, a Sevilla, ell va fundar entitats LGTBI. Aquí a Barcelona formava part d'entitats LGTBI. I això moltes de vosaltres no ho sabeu, perquè hi ha hagut aquesta mascarada i aquesta agitació i propaganda que el que han fet és emmascarar la seva vida i la seva realitat, no? I avui volíem posar una evidència aquí, perquè molts ho sabem, però també volíem que ho sapigués tothom. I aquelles fotos i aquella campanya doncs realment va eclipsar realment el que era el Juan Andrés, no? La justícia no està als tribunals ni als despatxos, està aquí, està en aquesta solidaritat, en aquest suport mutu i en què aquest teixit social que cada dia anem teixint, a poc, molt lentament, amb poques batalles guanyades, doncs aquest cada cop el fem més fort per resistir el capitalisme i fer-lo caure. I el dia que caigui, si aquestes xarxes encara són fortes, doncs ens mantindrem juntes, fortes i de qualsevol tipus. Les seves vides són vides de merda i la gent que estem aquí reunits acompanyant-nos per mostrar-nos aquest suport i ho compares amb la seva merda de vida, i jo crec que a mi, com a mínim, em surt un somriure i penso, doncs no estem tan malament, no? Vull dir que es quedin ells amb la seva merda de vida i nosaltres anem fent créixer aquests espais de solidaritat i aquests espais de suport mutu. I res més. Dins de tots els motius que m'han portat per encarar aquesta situació d'aquesta forma, hi ha un que té molt pes, que és el de negar-me a viure això jo sol. La lluita contra la repressió i la impunitat és la lluita contra el silenci i la soledat. I en aquest sentit m'agradaria molt agrair a la gent que s'ha currat aquest acte, perquè és una bona mostra que estem més juntes que mai i així és com estem fortes. I aquí estem, som les que som i aquí seguirem. Moltes gràcies. Treballem conjuntament amb altres entitats fent xarxa, amb altres col·lectius amb els quals tenim un vincle i una constant relació. No estamos solas y de este modo podemos ir adelante y tener la confianza que un día, quizá lejano, la violencia institucional y la represión ante la incidencia será una cosa ya del pasado. Muchas gracias. No me llevan las camisetas y el orgullo lo llevan ellos. El llevar la camiseta de la paz y decir, pues bueno, sí, soy yo. ¿Y? Bien pequeñitos, y más de uno ha preguntado, ¿y dónde tenemos que cortar la luz? ¿Y dónde tenemos que hacer esto? Desde bien pequeñitos, desde que los tenemos, se han aprendido de todo. Lo están van a levantar el país, no van a levantar lo otro. Es una nueva generación revolucionaria. Sí, sí. Los hemos enseñado a defenderse en las calles. Sí.
suscitar, ¿cómo se dice? Los banquillos en la calle, en las plazas. Se puede ver, oye, pero no, documentación, tú no tienes que estar aquí porque tú no tienes documentación. Ha pasado un montón de veces de mi compañero. Eso quiere decir que nosotros no tenemos derechos. Aquí yo no veo los derechos que tenemos, ¿no? Que como dicen que somos ilegales y no tenemos papeles, y creo que tampoco no tenemos derecho de estar aquí, no tenemos derecho de nada. A ver, yo lo que me es sí, ¿no? Es lo que hay. No tenemos derecho de nada. Y ellos pero están luchando más. Bueno. Esto. Ahora con ese sindicato nos vamos a luchar por nuestro derecho. Nuestro derecho. Sí. Sí. Vamos a seguir luchando y vamos a seguir, mientras que hay vida, hay lucha. Sí. Cada día que levantamos, vamos a luchar nuestro derecho. Hasta que lo tengamos. Es van aconseguir processos amb els que la gent realment va gaudir del procés i va gaudir de la victòria final. No? Estem d'alguna manera connectats des d'ara a les reivindicacions que fem ara amb les pràctiques que vam començar a fer als anys 70-80. No? I això és una línia que, malgrat s'ha intentat quebrar moltes vegades, es continua mantenint. Vam voler fer una cadena humana al voltant del Parlament i vam fer una cadena humana al voltant del Parlament. No, vam fer una cadena al voltant del Parc de la Ciutadella. Que quedi clar que, malgrat que ens jutgen, malgrat que ens caiguin penes, continuarem lluitant pel territori, no ens aturaran, continuarem lluitant contra la MAT, contra el TAP, contra el fracking, i per tant cridem ben alt, no a la MAT, ni aquí, ni enlloc, ni ara, ni mai. Cuando retas al Estado, todos sabemos, no perdona. Y lo siento, pero eso es para estar orgullosos. Nosotros, todos los que estamos aquí, retamos al Estado. Al Estado lo asustamos, porque no somos cualquiera, porque sabemos mucho, porque somos gente digna, porque en común tenemos mucha fuerza. En la batalla de la legitimidad nosotros hemos aguantado, hemos defendido lo mismo todo este tiempo, hemos ocupado este espacio, hemos luchado contra Goliat, pero vamos, multiplicado por 100, y lo hemos puesto en evidencia. Y toda esa protección que hablaba Jesús, todo ese deseo que no es más que miedo, lo siento, y si alguien me contrapone, que me diga, les ha salido fatal. Porque estos policías pasarán a la historia como unos asesinos, protegidos por el poder, y nosotros, pues yo qué sé, a la microhistoria, que es nuestro lugar, hemos perdido en su terreno, pero hemos ganado en el nuestro, que es defender algo legítimo, justo, y demostrar que frente a esa vida de mierda que yo comparto con Jesús, la nuestra a veces cuesta de llevar, pero de mierda no tiene nada. O sea, es una vida intensa. Derrota tras derrota hasta la victoria. Hasta la victoria. Des del 20 de setembre fins ara, la millor notícia és la desobediència civil popular massiva de l'octubre, no? Són els CDRs. El govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes emprenguem un diàleg sense el qual no és possible arribar a una solució acordada. Perquè suspenen els efectes perquè ens anem a la mediació i a la negociació. Negociació i mediació amb qui? Amb un estat espanyol que segueix amenaçant-nos i perseguint-nos. La policia, com el sistema judicial espanyol, han fet doncs, que el feixisme ho deixin de plena impunitat pels carrers, i això es veu dia rere dia doncs, amb les actuacions dels grupos feixistes arreu del país.
No és la llei la que determina el poder, sinó és el poder que determina la llei. I per tant, qui té el poder és qui determina si una cosa es pot fer o no. Os presento a la familia con más boca y tómanos, estando en un vestido que ganas en 10 años. No, doncs això, que la lluita ens dona el que el poder ens pren, no? I que la solidaritat és la nostra millor arma i que continuarem lluitant. Per mi, si no es pren en compte, per exemple, la perspectiva de gènere, la perspectiva feminista, seguirem molt atomitzats, perquè seguiran tenint veu només uns per damunt d'altres. Los populismos y los nacionalismos son los enemigos de la Unión Europea. El Estado reaccionó con la única respuesta posible: la ley y la política. Me gusta Cataluña, hacen cosas. Però ens caldrà anar sempre endavant, amb el cap ben alt, amb el pas ben ferm, mai fent-lo dubtar, tu i jo braç en braç, treballant plegats, fent de la foscor claredat, pintant la clandestinitat, projectem nova realitat, perquè portem ben a dins nostre la promesa de ser lliures, tots ens il·luminen el pas, grans estrategues del combat, caminant junts sota una gran bandera, lliure de sigles i d'emblemes. Som poble rebel. Gris, un cel tan trist, un dia fosc, neix prop de mi, però ens cansem i sense oblidar els temps ja passats, la història real, la que ens ha portat a ser avui qui som. Som fills d'aquests brots, som fruit de la lluita i l'amor. Dintre la clandestinitat, projectem nova realitat, perquè portem ben a dins nostre la promesa de ser lliures. Tots ens il·luminen el pas, grans estrategues del combat, caminant junts sota una gran bandera, lliure de sigles i d'emblemes. Som poble rebel. I parlen de nosaltres com antisistemes, però el que no saben és que som d'un sistema diferent, que dins el cap ja no hi ha espai per utopies, que han influenciats cap a la meta en aquest nou intent. I ara